665 persones en risc d'exclusió han tingut una nova oportunitat. Entre el 2012 i el 2018, la Fundació d'Atenció a la Dependència Sant Joan de Déu, amb la col·laboració de Càritas Diocesana de Barcelona, ha format professionals per dedicar-se a la cura professionalitzada a persones amb pèrdua d'autonomia personal. No trobava feina i tot va anar pitjor fins que vaig arribar a ser un sense sostre. Llavors, a través de Càritas vaig buscar ajuda, em van adreçar aquí a la Fundació, vaig fer els cursos i vaig començar a cuidar persones. La Fundació ha anat evolucionant com una família. El programa formatiu s'enfoca cap a la inserció laboral de persones en situació de risc, amb l'objectiu de generar ocupació de llarga durada. El programa ha aconseguit que el 90% dels alumnes hagi treballat en algun moment. I a dia d'avui, de 350 professionals que han realitzat el curs, el 65% està treballant. El fet de tenir un itinerari formatiu adaptat a persones que es troben en situacions molt vulnerables, que sovint no tenen cobertes les seves necessitats, que surtin professionalitzades i que a més doncs, després puguin a Sant Joan de Déu tenir una possibilitat de trobar una feina també de moltíssima qualitat per a aquestes famílies que necessiten aquesta atenció. El model d'atenció de la FAT garanteix que el cuidador o cuidadora que actua al domicili sàpiga dur a terme les activitats d'un pla d'atenció individual i utilitzar les diferents tècniques i adaptacions necessàries per al desenvolupament i l'atenció a domicili.